Fa pocs minuts que s'ha acabat a Banyoles una trobada d'escolars de cinquè de primària que s'emmarca dins el Pla Català d'Esport a l'Escola. Hi han assistit gairebé 2.400 alumnes d'uns 70 centres que han pogut practicar tota mena de disciplines. Expressió corporal, jocs i esports col·lectius, alternatius i tradicionals, i també alguna proposta més lúdica, han estat les activitats que els alumnes de cinquè de primària gironins han practicat a la matinal esportiva. He vingut aquí a fer esports amb la meva classe. De moment ho estic passant més bé. El que m'ha agradat més ha sigut els esports col·lectius, els de grup. M'han encantat. Ara hem fet piragüisme i ens ho hem passat molt bé, i abans hem fet jocs tradicionals com estirar corda, agafar la bandereta amb sacs. Hem caigut, ens hem embrutit i ara ens hem mullat. I ara ens anirem a canviar per fer altre joc. La trobada ha tingut una doble vessant. A més de l'apartat esportiu, la jornada també ha servit per fer pràctiques de monitor a 180 joves voluntaris que cursen estudis relacionats amb l'esport. El que fem des de l'àrea de l'educació física a la Universitat de Vic és els estudiants de MEF, CAFE i diferents carreres aprofundir sobre un tema que hem fet a classe i portar-ho a terme aquí a Banyoles amb els diferents alumnes de les diferents comarques. El Parc de la Draga de Banyoles ha acollit per primera vegada aquesta trobada d'alumnes d'arreu de Girona, que aquest any han pogut practicar algun esport d'aigua com el piragüisme.